Anem allà i comencem xerrant amb Rodrigo Hernández Primo. Eres el responsable de Save the Children en la Comunitat Valenciana i sabeu que, bueno, pues Save the Children és una, realitza moltíssima activitat. Conta-mos primer, conta-mos algo tu. Com t'emboliques? Perquè, a més, crec que farà 14 anys en breu que ja estàs al front de Save the Children. Sí, jo vaig començar a treballar en Save the Children ja fa molt de temps, no com a responsable. Abans bueno, he sigut voluntari, després monitor, educador, responsable de projectes, responsable de cooperació, i ara soc el responsable de la Comunitat Valenciana, que és el que me toca ara fer. I el que fem així en la Comunitat Valenciana des de fa ja molts anys és treballar en els xiquets i xiquetes que estan en una situació més vulnerable. I com arribeu a aquesta situació, als xiquets? Com sabeu qui són els vulnerables i qui no? Qui us crida? Quan parlem de vulnerabilitat, nosaltres hem ficat el focus així a la Comunitat Valenciana. Tenim que dir que Save the Children fa 100 anys que treballa en els xiquets xiquetes en tota Europa, en més de 55 països, en tota Europa i en la resta del món, tant de països rics on n'hi ha pobresa o vulnerabilitat com a països en situació de desenvolupament o en una crisi humanitària. Nosaltres sí, en la Comunitat Valenciana fiquem el focus en tres grups, principalment els xiquets xiquetes que estan en situació de pobresa. Pensem que així la Comunitat Valenciana és un de cada tres xiquets xiquetes. Impressionant, perquè un de cada tres. Estem parlant de més de 300.000 xiquets xiquetes i són dades oficials, és a dir, no estem inventant res. Qualsevol que mires l'enquesta de condicions de vida veurà que aquestes dades són les que són. També treballem en xiquets xiquetes que pateixen qualsevol tipus de violència. És un problema molt invisibilitzat, sobretot quan parlem de violència sexual. I per últim també treballem en xiquets xiquetes que estan en un procés migratori. Moltes vegades antigament coneguts com a mena, són xiquets xiquetes que arriben al nostre país sense referents familiars i que moltes vegades estan en unes condicions difícils. Realment és impressionant les xifres de Save the Children en general, perquè sembla que esteu 25.000 persones, diu la pàgina web vostra, en més de 120 països, no? Vull dir, quanta gent sou així en la Comunitat Valenciana? Així la Comunitat Valenciana, si contem només els treballadors, seríem més de 80 persones, depèn de l'època de l'any, i si parlem també de voluntaris, doncs, per 200, en molts pics que n'hi ha al llarg de l'any, hi ha molta gent col·laborant directament amb els xiquets xiquetes i amb les famílies on, en els nostres programes d'intervenció. Però nosaltres, encara que pagui la mentira, no només som una entitat d'intervenció, perquè això es quedaria molt curt. Nosaltres, en tota aquesta gent que treballa, en tot l'esforç que podem arribar a 1.000, 2.000 xiquets xiquetes al llarg de l'any, però com dèiem abans, n'hi ha 3.000 xiquets i xiquetes que estan en una situació complicada a la Comunitat Valenciana. El que fem nosaltres, el nostre model de treball, així i en qualsevol país, és no només treballar directament amb aquests xiquets, sinó el que vegem, el que innovem, el que vegem que dona resultat, ho analitzem, ho investiguem, fem informes i ho escalem a qui té la responsabilitat de fer complir els drets dels xiquets i xiquetes, que són les administracions. Part del nostre treball és precisament el que analitzem, el que identifiquem, ho analitzem i ho escalem perquè la política pública puga fer-se càrrec. I ahí també tenim un paper fonamental, els mitjans de comunicació, perquè el que no se coneix no importa, sobretot als polítics. Aleshores, el paper que feu els mitjans per a sensibilitzar a l'opinió pública, que això estigui a l'agenda pública, que la pobresa infantil o la violència contra els xiquets o la situació dels xiquets migrants siga una prioritat, gran part de qui aconseguís que això estigui a l'agenda pública sou vosaltres. Per això teniu un paper fonamental en el nostre treball també. Com, i una pregunta ahí, perquè bueno, primer estem encantats de que hagis acceptat la invitació, que a més anem seguint alguns, inclús on personalment col·laborem econòmicament, no queda algun temps, però ara mos faràs la crida. Gràcies. Però la comunicació de Save the Children sempre s'ha destacat perquè, bueno, pues feu uns projectes, els informes tenen impacte, però aquesta altra part que dius, el que sigui el govern relacional, un govern obert que plantegeu dir, bueno, estem detectant això, que tu que tens responsabilitats com a govern, que com va aquest diàleg, com va aquesta actuació?
part del nostre treball és parlar amb les administracions. N'hi ha administracions més receptives, n'hi ha administracions menys receptives, però és el nostre treball. Aleshores, el que hem que fer és, sempre que parlem amb una administració, anar amb dades que siguin consolidades, anar amb projectes, amb informes, amb dades, amb propostes que estiguin aterrades, és a dir, no són ideals, ni són coses que se poden fer o que ja estan fent en altres països i estan basades en l'evidència científica. Aleshores, la nostra credibilitat front a qualsevol poder públic radica precisament en el que fem. No és que pensem això, sinó que ho he investigat i n'hi ha molta gent en Save the Children que està moltes hores treballant per a que les propostes siguin realitzables i siguin escalables. Això es dona certa legitimitat front als poders públics de qualsevol color polític per a que entenguin que el que estem dient és una posició política, és una posició basada en l'evidència. De totes formes, en uns anys ha canviat molt i coses com que un polític, un ministre d'Hisenda negara l'existència de la pobresa infantil o de la pobresa, això ja no es dona. Poden tindre matisos en com afrontar-la o com ser més efectius, però estem aplegant a cert consens que ningú nega la pobresa, ningú nega la situació de violència de xiquets. Tenim una llei, la LOPIBI, que vàrem impulsar des del principi des de Save the Children i que vàrem aprovar en el Congrés dels Diputats a nivell nacional tots els partits, amb dos excepcions. Una va ser Vox, argumentant qüestions ideològiques, ahí sí, i l'altra el PNV per qüestions competencials, però tota la resta de l'hemicicle va votar a favor. És a dir, no hi ha ningú qüestiona que la violència contra els xiquets és un problema, ningú qüestiona que existeix la pobresa infantil, ningú qüestiona que la situació dels xiquets migrants que arriben sols al nostre país és molt complicada. Aleshores, en aquesta base hem que donar propostes que siguin sòlides i que estiguin basades en l'evidència. Home, jo crec que és molt de reconèixer el treball que feu. A més, pertanyeu a algunes federacions de protecció d'infància a nivell... I a més, perquè, clar, és donar veu a alguns que normalment els xiquets, la infància no té veu, i a més la infància vulnerable encara menys encara, no? Perquè a més s'amaga o dona vergonya, no sé, i crec que el que s'ha avançat ha sigut gràcies a gent com vosaltres que esteu ahí. Coses com la participació infantil, que és un dret que està reconegut en la Convenció dels Drets dels Xiquets de 1989, és un dret, però estem molt lluny de que això es complisca. Nosaltres el que fem és, en els nostres programes, de manera directa, tenim en compte la veu dels xiquets, i també quan estem elevant propostes als polítics estem tenint en compte la veu dels xiquets. És imprescindible, perquè si no podríem caure en una espècie de despotisme il·lustrat, és a dir, tot per als xiquets però sense tenir en compte l'opinió dels xiquets. Fent un triple salto mortal seria com fer polítiques de gènere sense tenir en compte l'opinió de les dones, que no tindria sentit. Sí, a més, la nova llei de participació ciutadana de la Comunitat Valenciana, que veurem com se desenvolupa, que se va aprovar en l'últim ple, arreplega aquesta participació també de la infància i dels joves, no? Perquè és fonamental perquè ser ciutadà i ciutadana ja, no? El treball, o sigui, els drets estan ahí, els s'han aprovat, la nostra responsabilitat, i són seus, és a dir, els drets dels xiquets i xiquetes, el dret a la supervivència, el dret a la protecció, el dret al desenvolupament i el dret a la participació són els seus drets. El nostre treball com a tercer sector i el treball de les administracions és fer que això siga una realitat. Quan més vulnerable és un xiquet, més lluny està de que aquests drets siguin tangibles per a aquest xiquet o aquesta xiqueta concreta. Aleshores, el que hem que fer, i aquest és el principi d'equitat, no és tot igual per a qualsevol, és el que estiga més lluny del compliment dels seus drets, hem que fer més esforç. Les beques escolars són això, és a dir, el que està més llunyà de tindre una situació de normalitat, hem que recolzar-lo per a que estiga en aquesta situació. Això és el principi d'equitat. Aleshores, hem que conjugar les dues coses, els drets dels xiquets, que són de tots, i el principi d'equitat, hem que ficar el focus en qui està més lluny del compliment d'aquest dret. Molt bé. Esteu radicats, la seu de la Comunitat Valenciana, encara que esteu molt estès i teniu moltes activitats, dient lo que és Ciutat Vella, no? On esteu? Nosaltres tenim l'oficina en la plaça Tetuán, ahí tenim l'oficina on treballem els més avorrits, els que treballem en informes i en extras i aquestes coses, però després l'equip d'intervenció està repartit en moltes localitzacions en la ciutat de València, en l'àrea metropolitana, també en Alacant i en altres puestos. Estem, no vaig a
quan me pregunten on treballem, no m'agrada dir-ho en públic, perquè si no pareix que el que estigui dient és que aquests barris són de xiquets pobres, i, i tampoc se tracta d'això. És a dir, són barris normals, però n'hi ha una problemàtica major. Efectivament, i hem de ficar el focus per a aquesta problemàtica no afecta xiquets xiquetes. I, bueno, com el posarem després en el vídeo i demés, però dimos com localitzar-vos, la web, com escriure-vos i sobretot fes publicitat també per a que la gent s'apunte, que és important. Jo no vull fer publicitat, és a dir, el que recomano és que qualsevol que estigui interessat veja en Google o en qualsevol buscador o cercador, busque el Save the Children, SAVE THE CHILDREN, és un nom en anglès, però bueno, si fiqués Save en F també t'apareix en Google, no n'hi ha cap mena de problema. I ens agrada molt que el nom és en anglès, però tu fas l'entrevista en valencià perfectament arrelada al nostre territori. Però igual que quan, efectivament, és a dir, és en anglès perquè la història de Save the Children va néixer amb Eglantyne Jebb, que va ser una dona anglesa que va començar a treballar després de la Primera Guerra Mundial per a defendre els drets, per a ajudar els xiquets des que havien perdut la guerra. És a dir, des que estaven pitjor en Europa, en els països rics, després d'una guerra, com va ser la Primera Guerra Mundial. Per això se diu Save the Children, per altra cosa, però evidentment en cada lloc on estem pues, parlem l'idioma o treballem en la gent, però no així. En Etiopia tenim que parlar, no sé, és a dir, quan toca. No, home, en principi 55 milions de xiquets i xiquetes ateneu d'alguna manera, o sigui que això és una varietat. Això és l'atenció directa, és a dir, quan parlem de l'impacte de ser xilè, no només hem de mesurar l'impacte directe, que són 55 milions per any, sinó també l'impacte que té canviar una llei o millorar un pressupost, o canviar un decret, o canviar una forma en la que un servei públic pot atendre a un xiquet, perquè ahir és quan ja portem aquests xiquets a escala. És a dir, te ficava exemple abans, nosaltres així podem treballar directament amb 2.000 xiquets. Posar una vena a una ferida, a una part d'una ferida. I però això canvia la vida d'aquests xiquets, té un impacte directe. Clar. Però quan canviem una llei, és que impacta en 800.000 xiquets. Clar. Quan canviem un pressupost, quan millorem la renda valenciana, quan millorem l'atenció de xiquets que pateixen violència sexual, estem ajudant, estem impactant en 800.000 xiquets. Això és l'advocacy, que és una paraula així en anglesa, que és el lobby, però el lobby la gent ho entén com el lobby del tabaco, que això no, és que també pot haver un lobby bo. Efectivament. Ser el Pepito Grillo de, això està passant, fes algo. Molt bé. Bueno, pues The Save the Children, i què més podries dir per animar a la gent perquè pugui tirar una maneta o si volen ser voluntaris? O jo aniria a la gent que vulgui conèixer-nos, que visiti la pàgina web, Save the Children, qualsevol cercador, ahí té la possibilitat de fer soci, però també de veure com pot ser voluntari, de llegir els informes. Evidentment, tot el que produïm és gratuït, tots els informes, que siguin un poquet més sesudos, per així dir, però també tenim escola de pares, i si vols parlar de sexe amb els seus fills, doncs tenim manuals, o tenim vídeos, o tenim molts materials que poden ser, evidentment, d'interès per a les famílies, per als professionals, per als polítics, i tot això està a la pàgina web. Ahí està la informació de lo que fem en emergències, de lo que fem en guerres, de lo que fem en València, de lo que fem de les nostres peticions. I si després de mirar tot això a algú li agrada i vol interessar-se per treballar amb nosaltres, també hi ha les ofertes de treball, també està com ser voluntari, i si no tenen temps o tenen ja treball, està com poden ser socis també. És a dir, totes les possibilitats estan ahí, però primer que llisquen el que fem. I si els agrada, si estem alineats, després ja podem col·laborar. Pues Rodrigo, moltes gràcies, perquè justament després posarem en el qui és qui, que és un dels objectius del programa, donar a conèixer i visibilitzar la gent que dia a dia ocupa i preocupa per millorar la societat, i també dins d'aquest projecte ara concret, que és Ciutat Vella pren la paraula, perquè bueno, pues, treballeu en tot el món, però també és important que esteu radicats al barri La Serea i, per tant, bueno, en Ciutat Vella. Moltes gràcies per vindre i mantenim en contacte. Qual a la vostra disposició sempre, i moltíssimes gràcies per donar-nos veu. Molt bé, gràcies.